El carrer Enric Borràs sempre ha sigut un carrer de bastant de trànsit, perquè és un carrer ample i sempre hi ha hagut bastant de trànsit, però des de fa uns anys amb el govern de Guanyem van fer unes obres en els carrers paral·lels de Mossèn Antoni i Sant Isidre i van canviar les direccions d'aquests carrers, de manera que Enric Borràs va passar a ser l'únic carrer de via cap a Barcelona. Això ens ha multiplicat el trànsit d'una manera que, per posar un exemple, tenim 39 autobusos l'hora, més tots els camions que van cap als polígons industrials, tots els camions que passen pel mercat, més tots els cotxes que baixen per Martí Pujol, que per anar en qualsevol direcció doncs, han de tombar per aquest carrer. Per situar-nos, diríem que estem en un trànsit constant de vehicles pesats i d'autobusos, que podria ser similar en molts moments al de la Ronda de Dalt de Barcelona, amb un carrer que és només 1,5 metres més ample que el carrer de Mar. Què es tradueix? Doncs a que ens passen els autobusos per aquí, perquè és un carrer una mica ample, però tampoc no molt ample, per tant els veïns ens passen els autobusos i els camions constantment just per davant de casa. No podem obrir els balcons perquè el soroll és insuportable i també la contaminació, perquè si obres doncs se t'omple la casa de fum, i conseqüències que van més a llarg termini, diguéssim, que és que les vibracions que comporten uns vehicles tan grans en un carrer tan estret és que les vibracions dels edificis estan creant esquerdes i estan malmetent tot el que és l'edificació d'aquest tram de carrer. En el grup que estem reivindicant aquests canvis, hi ha una 50ena de famílies, segurament en tot el carrer estem parlant de 200, 250, 300 famílies. Sí, què passa? Que és un carrer que no hi ha cap impediment per córrer. És un tram que comença amb un carril, s'acaba amb 2 carrils i l'únic que hi ha és al final un semàfor. Llavors sí que han posat ara fa poc passos de vianants, però són passos de vianants que els cotxes, com que van tan ràpid, no paren. Per tant, un nen petit no pot anar sol per aquest carrer perquè els cotxes i els autobusos no paren. Els autobusos el que fan quan vas a passar és que et piten perquè van tan ràpid que no tenen temps de frenar. Llavors et piten perquè si no t'atropellarien. Per tant, és un carrer molt, molt insegur. De fet, ja hem tingut molts incidents d'això, hi ha hagut un atropellament fa poc, hi va haver incidents en aquest sentit, no? A més, és un carrer que està envoltat d'escoles, és un carrer que tenim 7-8 centres escolars aquí al voltant, tenim la biblioteca, que ara està tancada, però que tenim una llar d'infants, per tant és un carrer amb molt de volum d'infants amunt i avall que es troben en una situació realment de perill. Nosaltres hem demanat una actuació que ha de ser immediata perquè ara la situació que estem és crítica, diguéssim, que ajudin a pacificar i a reduir la velocitat del trànsit. Això és relativament fàcil de fer, posant obstacles viaris, de manera que el carril per on passen els vehicles sigui més estret i fer de manera que hagin de fer una miqueta de ziga-zaga, que això faria que reduïssin la velocitat, a part d'obligar a que respectin la limitació de 30 km/h. Això de manera immediata. Més propostes que hem fet, redirigir algun tram d'autobusos, perquè n'hi ha molts que passen per aquí tant d'anada com de tornada, i això hem parlat amb AMB i veuen amb bons ulls de poder fer que alguns autobusos passin fins a baix de Martí Pujol i passin pel passeig de la platja, per exemple, per donar la volta, de manera que això ens disminuiria una miqueta més el trànsit. I també hem proposat una sèrie de mesures de canvis de direcció d'alguns carrers que hi van a parar, de manera que no s'hagi de sempre de donar obligatòriament tota la volta a aquest tram per accedir als carrers perpendiculars al nostre.